Bé, en aquest moment només respondre breument, no sé si he estat barroer, això ho diria al públic, si he estat barroer en les formes o en alguna cosa que jo hagi dit. En tot cas no m'ho ha semblat. En els arguments no és cert que hi hagi llibres d'altres districtes, hi ha llibres temàtics que avui el grup d'Esquerra Republicana els ha denunciat a Casa Gran, és justament notícia d'avui que els hem denunciat. Pamflets com aquest n'hi ha de temàtics del Cuidem Barcelona en alguns districtes i no n'hi ha cap llibre que s'hagi repartit a totes les bústies. I això és així. I això no em podràs dir que no és cert. Regidor, demano que en la propera intervenció retiris com a mínim l'expressió de barroer quan el que s'ha dit és una certesa. I per tant no hi ha cap altre districte que hagi fet un pamflet com aquest. S'han fet llibres temàtics que bàsicament de les àrees portades per Barcelona en Comú, això és cert, i així ho ha denunciat Esquerra, perquè es fan servir recursos públics per fer propaganda preelectoral. I això ho hem denunciat i ho denunciarem. I l'estona que em queda aquest minut i mig, crec que també està bé, si després no dona temps en un minut més, doncs que fem balanç del nostre, ho farem molt breument perquè en un minut i mig no dona res. Pensem que toca fer balanç nostre. El 2019 ja vam dir que la nostra seria una oposició activa i constructiva. Sabem que a molta gent li agrada la sang i fetge i tot això. No és el nostre estil, no som barroers. I procurem que tot allò que portem sigui positiu. Hem impulsat, sobretot després del Covid, tot un seguit de propostes a nivell de ciutat pensades per repercutir en la qualitat de vida de tots els barris. Hem facilitat l'aprovació de pressupostos expansius, els darrers els més expansius de la història de Barcelona, entre altres motius, per exemple, el recàrrec de la taxa turística, que representa uns ingressos al voltant de 100 milions d'euros l'any i que va impulsar Esquerra. Hem afavorit l'autonomia dels districtes amb 30 milions d'euros per l'any 2021, hem impulsat el nou SEM Artesania, el canvi de taulada de l'Escola Prosperitat, hem impulsat la rehabilitació de Can Valent, hem impulsat millores a l'Escola Turó i Santiago Rossinyol, hem impulsat la dotació d'equip informàtic a tots els equipaments municipals del districte i diversos projectes com la passarel·la de Can Cullàs, la baixada del carril bici a la calçada d'Arnaudoms, etc. S'han impulsat plans sectorials d'enllumenat, de rehabilitació energètica, de compra de locals per a l'alimentació dels barris, i una altra cosa és que el districte els hagi volgut o no o pogut fer servir. Hem presentat diversitat d'iniciatives, moltes de les quals s'han aprovat, dels quals estem ben orgullosos. Gràcies. Passaríem ara a la